Hola? Hola, sí que hi sou. Que contenta estic quan sé que sou a l'altra banda. Res, que seguim amb els contes de ratolins. El d'ara és un conte d'un ratolí que vivia en un bosc. En un bosc, de fet, ell vivia a la soca d'una alzina immensa, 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 però gran és poc, grandiosa. I allà sota s'hi havia fet el seu cau i estava la mar de còmoda. I mireu, i dormia la mar de bé, perquè era bastant dormilega. Però un dia es va despertar perquè un rau-rau tenia així com un rau-rau a la panxa de la gana que tenia i va mirar per tots els racons del seu cau i no va trobar-hi res per menjar. De seguida va sortir, va fer unes quantes mandres i un estirament, va agafar el cistellet i tarit-tarit-tarà, tarit-tarit-tarí, va fer el seu camí per anar a buscar alguna cosa per menjar. I mentre anava caminant, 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 des de dalt d'un arbre va sentir un Sabeu què era? Era el mussol que s'expulsava les plomes, les ales i les plomes, s'estarrufava tot amb uns ulls oberts com unes taronges. Quan va veure el ratolí, el mussol va pensar: aquest ratolí damunt d'una llesca de pa amb tomàquet serà un esmorzar deliciós. Ja veureu ja, ara el convenceré. I el mussol li va dir al ratolí: bon dia, ratolí, potser vols venir a esmorzar aquí dalt a casa meva? I el ratolí es mirava al mussol i pensava: és de fiar o no és de fiar? Què us sembla a vosaltres? Jo diria que no. I el ratolí es va inventar una excusa. Ai, moltes gràcies, senyor mussol, moltes gràcies per convidar-me a dinar, però avui esmorzar, doncs avui no puc venir. No puc venir perquè he quedat amb el meu amic, el Grúfol. Amb qui dius que has quedat? Amb qui? Amb el Grúfol, que no el coneixes. Mira, jo te l'explico, El Grúfol és gran. I a més té uns ullals llargs i unes banyes recargolades i a la punta del nas hi té una berruga molt verinosa. Quan va sentir això, el mussol gairebé ja estava tancant les portes de casa seva i encara va sentir que deia: i saps què és el que més li agrada per esmorzar en el Grúfol? I el mussol va dir així amb el dit: no ho sé. Doncs, ho voleu saber, oi? Sí. Sopa de mussol. Quan va sentir això, portes, finestres, tota la caseta del mussol va quedar a fosques i el ratolí reia. El mussol no sap que els grúfols no existeixen. I vas agafar el cistellet i tararí, seguint el seu camí, buscant alguna cosa de menjar. Però mentre anava caminant, Sí, ho heu endevinat molt bé, li va sortir una serp. La serp, quan va veure el ratolí, aquest ratolí damunt d'una llesca de formatge, de pa amb formatge, i el ratolí serà un esmorzar deliciós. Ja veureu, ja. Bon dia, ratolí, vols venir a casa meva, que jo visc aquí a sota aquests troncs de llenya? Si vols venir, et convido a esmorzar. A tu què t'agrada, per exemple? I el ratolí, que es mirava la guineu: aquesta tampoc
és de fiar, Jo a casa d'ella no hi entro. Moltes gràcies, senyora Guineu. Moltes gràcies per convidar-me a esmorzar, però avui no puc venir perquè he quedat amb el meu amic, el Grúfol. Amb qui dius que has quedat? Amb el Grúfol? Que no el coneix? No? Va dir la Guineu, no el conec. Qui és? Mira, Guineu, jo te l'explicaré, Mira, el Grúfol té unes urpes llargues, que si toca, només que et toqui ja t'esgarrapa. Té l'esquena plena de pues de color lila, que són però més que punxants. I a més, cada vegada que treu la llengua, alena foc. I la serp ja es començava a tirar enrere. I a més, saps què és el que més li agrada? Per postres? Què vols que sàpiga jo? Què vols que sàpiga? Va dir la serp. Doncs el que més li agrada de postres és gelat de serp. Mireu, va desaparèixer i no la va veure més el ratolí. Reia, perquè la serp tampoc sap que els grúfols no existeixen. I mireu, amb el cistellet, va seguir el seu camí, fins que es va trobar una guineu que quan va veure el ratolí va dir: aquest ratolí damunt d'una llesca de marmelada serà boníssim. Me'l penso cruspir en un tros i no res. El ratolí també es mirava aquella guineu. I la guineu de seguida li va dir: ratolí, vine a casa, que et convido a esmorzar. Tinc unes marmelades boníssimes. I el ratolí, que se l'estava mirant feia estona, no hi va voler anar. I va donar la mateixa excusa. Em sap greu, senyora Guineu, moltes gràcies per convidar-me, però avui no puc venir perquè he quedat amb el meu amic, el Grúfol. Amb qui dius que has quedat? Amb el Grúfol? Que no el coneixes? Mira, jo t'explico, Té uns genolls grossos, plens de durícies, unes potes que cada vegada que la plantifica a terra tot trontolla i a més, les urpes dels peus, només que li serveixen per agafar-se bé terra, només et toquen, et foraden la cama i No cal que digui res més, va dir la guineu. No cal que digui res més. Ja ho he entès. Adéu, ja ens veurem un altre dia. Tu queda amb el teu amic. I no li va poder afegir que el que més li agradava al Grúfol per esmorzar era una guineu així rostideta i ben cuiteta, que la guineu ja havia marxat. I el ratolí, trallarallari, va seguir el seu camí fins que de cop li va venir un espant immens. Però què hi fas aquí? Tu d'on has sortit? Soc el Grúfol. No m'estaves cridant? Doncs a mi, quan algú em crida, vinc. Si jo t'havia imaginat, jo no sabia ni que existies. Esclar, tu m'has imaginat i jo he vingut. Au, va, vinga, que et veig així com molt... Mira, saps què et dic? Que ara mateix t'agafo i... No. Va dir el ratolí. No em toquis perquè jo, encara que sóc molt més petit que tu, sóc molt valent i en aquest bosc tothom em té por. Això ja m'agradaria veure-ho a mi. I mireu, sabeu què van fer?
El ratolí anava al davant cantant tataratatari, tataratatari, i al darrere hi anava el grúfol. I el seguia. I caminant per allà al bosc, el primer que es van trobar va ser la guineu. I li van dir al ratolí: vine, guineu, que et presentaré el meu amic, el grúfol. I sabeu què? La guineu va marxar, però més de pressa que corrents. Corrents, que no la van ni veure. I el grúfol, que una guineu s'espanti d'un ratolí? Ui, aquest ratolí, poca broma, Però el ratolí anava endavant i el grúfol darrere, tataratatari, també cantava, com el ratolí. I llavors es van trobar... la serp. I el ratolí també va dir: serp, vine, que et presentaré el meu amic el grúfol. I la serp va recular i va tornar sota aquells troncs, que no va tornar a sortir. I van seguir, tataratatari, i llavors, dalt de l'arbre, el ratolí va veure el mussol i li va dir: mussol, bé, vosaltres que us coneixeu tant i vull dir que sou de la mateixa alçada, ja us podeu parlar entre vosaltres, presenteu-vos. I el mussol, tot tancat, és que no va obrir ni una finestra, res, no va voler saber res. I ara sí, quan el grúfol va pensar que la guineu se n'havia anat, la serp també, i el mussol ni obria la caseta, va pensar: em sembla que aquest ratolí és molt perillós. I va girar cua i va marxar. I el ratolí, tataratatari, anar seguint el seu camí, de cop i volta, i el grúfol ja no hi és. I també havia desaparegut. I ha passat com abans, Conte contat, aquest conte s'ha acabat. I moltes gràcies a la xarxa de biblioteques de Cornellà per donar-nos aquesta oportunitat de compartir els contes. Oi que sí? Adéu, fins un altre dia. Ens veiem aviat. Adéu.